Sostenido por majoria. Molt bé, doncs té la paraula la regidora de Participació Ciutadana, doña Gemma Gil, per explicar la proposta. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta vesprada presentem aquesta adhesió al programa internacional La Città dei Bambini, degut sobretot a dos motius. El primer motiu és el compromís que té l'Ajuntament de Vila-real de fomentar la participació ciutadana i crear i consolidar un sistema de participació adequat a la democràcia local i que faci efectiu el dret dels ciutadans i ciutadanes a intervenir en la gestió dels assumptes públics utilitzant òrgans i canals de participació establerts en la llei. D'altra banda, i la més important, és la creació d'aquest Consell de Xiquets i Xiquetes, que com ja sabeu perquè va passar en aquest ple el 26 de gener de 2005, de la creació del Consell de Xiquets i Xiquetes de Vila-real, publicat en el Boletí Oficial de la Província número 31 del 12 de març del 2013, com un òrgan de participació local dels nens i nenes del municipi, segons el previst en l'article 23 del Reglament de Participació Ciutadana. Aquest Consell de Xiquets i Xiquetes, del que ja estem participant al voltant de 2 anys i mig en la nostra ciutat, naix del mateix projecte que avui volem adherir-nos, que és el Consell o el programa internacional promogut per el psicopedagog i filòsof italià Francesco Tonucci. A més, aquesta proposta no és que hagi sigut una decisió dels tècnics ni del regidor de Participació Ciutadana, sinó que ha vingut més enllà i ve dels mateixos consellers, els nens i nenes que conformen enguany el Consell de la nostra ciutat, i va ser en una d'aquestes sessions quan ens van dir del per què no s'adherien a aquest projecte, perquè el mateix Consell és una de les bases per a poder formar part d'aquestos. Per tant, agafant la decisió que creiem de vital importància i sobretot estem molt contents del que estem aconseguint en aquest Consell de Xiquets i Xiquetes, que és que els propis ciutadans diguen el que volen fer i defensar. La Città dei Bambini, degut a la petició que ens van donar, ens van ficar en contacte amb l'Institut de Ciències i Tecnologia del Coneixement del Consell Nacional d'Investigació de Roma, i una vegada a Roma van conèixer el projecte que estaven duent a Vila-real, ens van animar a participar amb les següents paraules, de dir, vostès ja estan treballant en el que és la base principal per a poder entrar a aquest programa, que és el tindre en funcionament un Consell de Xiquets i Xiquetes. Aleshores, era un poc lògic i normal que tinguem que estar dins d'aquesta red, si no es queden coixos. Anem a explicar un poquet de forma molt breu, perquè el secretari ja us ha passat l'informe detalladament, degut a l'estudi exhaustiu que ha dut. Un poc aquest projecte quan naix, que és el 1991 en Roma, aquest projecte rebutja, però rebutja en la millor manera, la interpretació exclusivament educativa o simplement d'ajuda als nens i nenes. El projecte des de l'inici ha tingut una motivació política per part de la participació ciutadana, on es treballa cap a una nova filosofia de govern de la ciutat, tenint els nens com a elements principals i com garantia de les necessitats de tots els ciutadans, per a construir una ciutat on els nens i les nenes siguin autònoms i participatius. En 1996 naix una red internacional on s'ha adherit el projecte a diferents ciutats i on participen alrededor de 200 ciutats d'arreu del món, com són ciutats d'Itàlia, d'Espanya, d'Argentina i d'altres països de l'Amèrica Llatina. A Espanya, concretament en el 2007, es va organitzar a través de l'Associació Acción Educativa de Madrid una coordinació de caràcter nacional. Les ciutats espanyoles, que van ser les primeres a adherir-se a aquest projecte, van ser ciutats de Madrid, Barcelona, València, Salamanca, Granada i Extremadura. Concretament a València, les ciutats adherides i que hem pogut ficar-nos en contacte amb ells per a poder conèixer com ha sigut aquest procés d'adhesió, són les ciutats d'Alaquàs, Torrent, Mislata, Alzira, Picanya, Gandia i València, algunes d'elles adherides ja des de 1999, el cas d'Alaquàs, o Alzira en el 2000. València va ser l'última en adherir-se l'any passat, en el 2016. A més, els beneficis de pertànyer a aquesta red internacional són molt amplis dins del camp de la investigació i formació a nivell universitari, dins de les rames de psicologia, sociologia, pedagogia, educació artística, gestió cultural, pediatria, arquitectura i urbanisme, així també com en col·legis professionals, administracions locals i govern.
Això és tot. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna intervenció en aquest punt, en el debat? Bé, doncs, mantenim